He decidit presentar-me a les primàries de Compromís per a ser diputada a les Corts Valencianes, ja que les nostres comarques mai han tingut una diputada o un diputat valencianista i d'esquerres, i per primera vegada penso que és important que la gent del Maestrat i Esports peguem un pas endavant i comencem a reclamar al govern valencià les coses que ens fan falta com a comarca, però no només això, sinó també totes les coses que necessitem com a poble valencià, ja que tenim que retornar-li al poble valencià la seva sobirania i la seva identitat com a poble, que aquest govern malbaratador ens ha llevat, i que d'una vegada per totes tenim que la gent del poble, la gent de baix, agafar poder i tirar amunt i no tindre temor, donar un pas endavant amb valentia i reclamar el que nosaltres necessitem com a poble.